dia. Avui hem vingut aquí a casa d'Enric per gravar uns quants trucs a la colxoneta i farem un mini edit. Suposo que farem algun mini-edit com aquest matí, amb la colxoneta. Ens veiem allà. Moltes gràcies per mirar aquest vídeo, doneu-li like si us ha agradat i subscriu-vos si no ho esteu. Fins la pròxima!